L'agricultura valenciana afronta el final de l'estat d'alarma sense grans canvis, però amb la mateixa problemàtica, els baixos preus que es paguen als productors. Només el sector citrícola ha fet una bona campanya, augmentant les vendes i els preus. Les hortalisses fresques han anat en augment, les exportacions també han anat en augment, sin embargo, hem vist que els ingressos, no?, dels nostres llauradors, dels nostres professionals, doncs continuen baix mínims. Abans de la pandèmia, el sector exigia una reforma del model agrícola valencià i davant la falta de resposta de les administracions, inicien novament les mobilitzacions. Fem una crida a tots els nostres llauradors per a que isquin al carrer. El camp, un sector essencial durant el confinament, inicia ara la desescalada amb la incertesa novament dels preus. Els xicotells productors, com este melonar d'Almenara, esperen esta temporada d'estiu amb il·lusió perquè creuen que augmentarà el consum, això sí, sense saber si això repercutirà en els seus ingressos. És el cas d'este jove d'Almenara que espera recollir al voltant d'11.000 quilos de meló. Crec que se consumirà més i també els turistes, pues no sé si se mereixeran més o baixaran més. El sector agraeix el reconeixement per part de la societat de la seva feina i considera que ara són les administracions les que ho han de fer.